Ens agradaria, primer de tot, agrair-vos a tothom que des de casa, des de l'oficina o des d'on us esteu connectant, estigueu seguint-nos i acompanyant-nos durant aquesta hora que durarà la sessió. Avui tenim preparada una trobada on volem conèixer i apropar-vos algunes iniciatives que han engegat entitats i que impulsen una altra manera de fer economia. Una economia on el que es posa al centre són les persones, en comptes dels diners, i el que la majoria ja ho coneixeu com a economia social i solidària. Aquestes iniciatives, com també molts sabreu, han proliferat molt a Barcelona en els darrers anys amb nombrosos projectes d'àmbits diferents que abarquen des d'alimentació, tèxtil, serveis financers i podríem parlar d'un llarg etcètera. Avui posem el focus en un dels districtes de Barcelona, concretament anem cap a Gràcia, per descobrir el seu teixit d'iniciatives d'entitats que promouen una economia al servei de les persones. Per això ens acompanyen 3 persones de 3 entitats situades en aquest districte, en el de Gràcia, i que ens explicaran la seva iniciativa de primera mà. Anem a conèixer-les. Comptem, doncs, amb la Lara Rot. Ella és sociòloga i màster en Estudis de Dones, Gènere i Ciutadania. Treballa a l'Associació Benestar i Desenvolupament, ABD, com a tècnica de projectes socials. Des de fa un any, la Lara acompanya el projecte Mamaliona a l'entitat. ABD la trobem situada al carrer Quevedo. Bon dia, Lara. Bon dia. També tenim amb nosaltres la Maribel Guillén. Ella és psicòloga i treballa a l'Associació Catalana d'Integració i Desenvolupament Humà, ACID, com a psicòloga dins de l'àrea d'habitatge i del SOI, el Servei Ocupacional per a la Inserció. La Maribel desenvolupa també la direcció tècnica d'aquest SOI. Trobareu la seu de CID al carrer Siracusa. Hola, Maribel. Maribel, et tenim per aquí, hola. Ai, hola, perdona, que tens el micro apagat, que no et veia. I, finalment, des de la Federació Catalana de Voluntariat Social tenim a la companya, la Núria Monsalve. Ella és politòloga i actualment és tècnica coordinadora del Mercat Social, que és un e-commerce social promogut per la Federació Catalana de Voluntariat Social des de l'any 2013. La Núria ha desenvolupat tasques de gestió de voluntariat des del 2011 en aquesta entitat que està situada, la trobem al carrer Grassot. Hola, Núria, bon dia. Bon dia. Demanem-vos també disculpes perquè teníem previst comptar amb la presència de la xarxa Copoblet, però malauradament no ha pogut assistir avui amb nosaltres. Bé, ara ja ens hem presentat, ens hem posat cares de totes les persones que avui ens acompanyaran i només volem dir-vos que tothom que ens seguiu telemàticament, si durant la sessió teniu preguntes o aportacions, podeu anotar-les al xat i les anirem resolent les diferents qüestions a la mesura que es vagi desenvolupant la sessió. També, al final, reservem uns minuts perquè pugueu fer les darreres preguntes, reflexions o aportacions a les persones que ens acompanyen. Ara sí, ja no ens allarguem més, donem pas a la sessió i la iniciem amb una primera ronda que farem de preguntes per anar coneixent i endinsant-nos una mica en cadascun dels projectes. Comencem amb la Lara, d'ABD. Hola, Lara. Hola, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies. Vosaltres disposeu a ABD d'un nou projecte que està vinculat al tèxtil i que promou la inserció sociolaboral i està adreçat a dones. Ens pots explicar una mica en què consisteix la iniciativa? Sí. En un moment us comparteixo pantalla. Es veu? Ara sí, perfecte. Bé, bon dia a totes i a tots. Merci per convidar-nos a explicar el nostre projecte. Espero posar en pantalla. En primer lloc, i per situar-nos una mica, perquè per qui no es conegui, jo vinc d'ABD, Associació Benestar i Desenvolupament, que som una entitat d'acció social situada al barri de Gràcia, com ben comenta, però amb implementació autonòmica, estatal i internacional. I la nostra tasca principal és l'acompanyament a persones i a col·lectius que es troben en risc d'exclusió social o en exclusió social. En aquest àmbit d'acció, el projecte que us presento, Mamaliona,
Doncs és bàsicament una iniciativa d'inserció sociolaboral i de formació que està adreçada a noies que són mares o que estan a punt de ser mares i que doncs, té la finalitat d'augmentar d'incrementar les seves possibilitats per l'ocupació a través de la formació professionalitzadora en l'àmbit del tèxtil i, paral·lelament a això, també incorpora una vessant d'economia social. Vale, un moment, perquè se m'apaga la bateria, pensava que estava connectat. Disculpeu, ja està. Doncs tota una vessant d'emprenedoria social, no? Amb la finalitat que els mateixos productes que dissenyen i que creen les noies doncs es puguin generar ingressos econòmics. Llavors, d'on sorgeix aquesta iniciativa? Doncs principalment de les sinergies entre dos projectes que tenim com a entitat, un d'inserció sociolaboral des d'una perspectiva comunitària, que es diu Comunitat Activa, i principalment un altre projecte que tenim que es diu Preinfant, no? És d'acompanyament a maternitats en contextos de vulnerabilitat. Llavors, el projecte Mamaliona busca donar resposta a les realitats de les noies que són les que atenem o que s'apropen a buscar suport en aquests projectes. Llavors, principalment els perfils o les problemàtiques que adreça aquest projecte es tracta de noies que han sigut mares en edats molt joves, que molt sovint encapçalen nuclis monomarentals, que tenen també una manca de xarxes de suport social i que es troben en moltes ocasions en contextos d'aïllament social, a causa d'una maternitat prematura que les allunya també dels seus grups d'iguals i que també, a conseqüència d'aquestes maternitats tan joves, han hagut d'interrompre els seus estudis o itineraris formatius i es troben amb molt poca formació o experiència laboral també que els dificulta poder-se inserir al mercat laboral. Llavors, el projecte bàsicament consta de 3 eixos. El primer, que seria la formació instrumental i que la fem en col·laboració amb la Universitat de Disseny BAU, on les noies segueixen tot un itinerari formatiu que va des del que seria la ideació, la investigació en conceptes i tendències per idear productes fins tot el que abasta la fase de producció d'aquestos. La formació en confecció, en altres tècniques de producció, estampació, ús de màquines làser, etc. Una segona pota que seria la formació en emprenedoria social, ja que són les mateixes noies les que gestionen la línia productiva en base als productes que elles mateixes han creat i han dissenyat, tot el que seria els escandalls dels productes, posar-los preu, també la idea de marca, ara ho explicaré en el vídeo que us posaré, però el nom de Mamaliona el van escollir elles mateixes i també gestionen tota la fase de comercialització del producte, des de a quins canals de venda s'utilitzaran, també formació en màrqueting i, en última instància, la venda. I bé, transversalment a tot això, el que busca també principalment el projecte és esdevenir, funciona com un espai formatiu i laboral, però en el que també les noies teixeixin xarxes de suport mutu. Tot i que té una mirada d'inserció sociolaboral, no es tracta d'un projecte amb uns itineraris tancats i estàtics, ja que aquests entenem que no són adaptats a les realitats de totes les persones i amb el projecte el que busquem és que s'aborden també tots els aspectes individuals que tenen les noies i sobretot el que es garanteix és que el fet d'haver estat mares o d'estar sent mares o maternar
en una situació amb molt escàs suport no els impedeixi participar de les accions formatives. Això vol dir que poden participar de tot el projecte acompanyades per les seves criatures. I us poso un vídeo on elles mateixes expliquen millor des de la seva vivència el que és Mamaliona. Para mí, una familia. Mamaliona surgió a raíz de la palabra mariposa. Y luego, como teníamos que registrarlo en catalán, salió papayona, pero al ver que, el papá no pinta mucho aquí, decidimos llamarnos Mamaliona, pero no nos terminaba de gustar. Hasta que nos dimos cuenta que un animal que nos identifica mucho es la leona. Representa a todas las madres que llevamos a los niños prácticamente solas y que los llevamos adelante y aún seguimos queriendo avanzar. La idea fue de todas diseñar una mochila que sea multifuncional para las mamás y las familias, porque llegamos al punto en que la necesidad de una mujer y la madre es que sea algo cómodo y útil, y pues la mochila se basa en eso. Lo que más me ha gustado ha sido poder llevar a cabo este proyecto junto a mi hijo, junto a diferentes mamás también, con la misma situación más o menos, y llegar a ser una amistad y un producto muy chulo. Lo que me gusta es que nos ha empoderado a cada una y nos ha sacado, como por decirlo, lo que nosotras mismas no podíamos ver. Y yo estoy muy contenta de haber participado en este proyecto. En principio, cuando entré no me esperaba esto, pero me llevo mucho. He aprendido mucho de compañeras, de la maestra también. Y me llevo mucho. Y estoy muy contenta. De aquí. Ya acaba de quedar clar. Ja està. Bé, si algú més endavant té alguna pregunta més concreta sobre el projecte, però tampoc em volia extendre massa. Perfecte, Lara, moltíssimes gràcies. Molt interessant el projecte de Mamaliona, des de com s'ha creat tot, no?, entre com heu pogut empoderar aquest grup de dones i que hagin pogut també heu pogut donar resposta, no?, a la realitat que ja es tenien, i com a la vegada heu creat com una família, heu creat un producte, i molt interessant, i ara després continuarem parlant-ne. I seguim amb la Maribel de CIT, no? Hola, Maribel. Hola a tothom, què tal? Hola. Ara se'm sent, oi? Se't sent molt bé, sí. Hola. Hola. Vale. Molt bé. Sí, mira, des de la vostra entitat de CIT, no?, esteu posant els esforços en la inserció sociolaboral i l'acompanyament de persones amb discapacitat. Llavors, volíem veure si ens pots explicar una mica quins projectes us vinculen a l'economia social ajudant a aquestes persones amb especials dificultats. Molt bé. Doncs a la CIT treballem amb persones amb discapacitat intel·lectual, però sobretot amb persones amb discapacitat. Et sento una mica tallada, no sé si la resta també l'esteu sentint així. La sentiu bé? Vale, em sap greu. A veure, Ara podeu dir per... No, se sent entrecortat, entretallat. Sí, se'm diu... Vaja, em sap greu. No sé com fer-ho, la veritat. A veure, segueix, perquè ara potser sent una mica millor. A veure, em diuen, se la sentia com estil robot. Sí, se't segueix sentint. En el col·lectiu de persones amb Se't segueix sentint malament. És que posa també treballem amb persones. Posa, Maribel, que tens la connexió pobra. No sé si... Oi, doncs em sap greu. No sé què fer. Us intento compartir la presentació del PowerPoint.
No sé si, a veure, estava pensant, si poguessis potser treure la càmera, anava a dir, potser i parlar, a vegades se sent més bé perquè no tens també la imatge. A veure, ara se'm sent millor? Una miqueta millor? Jo trobo que sí. Doncs continuo parlant i després Maribel, no se't sent bé, Ai, em sap greu. No se sent bé, se't sent de nou entretallat. Doncs no sé què fer. Em sap greu. Ara jo no us sento a vosaltres. No, perquè ara mateix no estàvem dient res. Voleu que fem una cosa? Seguim amb la Núria i en tot cas després tornem a veure si tens millor connexió. Vale, d'acord. No sé si potser una altra opció que provis des del mòbil, potser a connectar-te. Vale. Potser des del mòbil se sent més bé, no ho sé, és una opció. Perquè abans quan hem fet les proves se't sentia bé. Sí, és que... Mira, et diu, la Nieves, la teva companya, et diu, Maribel, la millor connexió està al despatx de gerència. Ai, però no sé. És que, bueno, ho intento, vaig a provar si està buit i puc anar, ¿vale? Gràcies, Nieves. Mentrestant, nosaltres seguim amb la Núria i ja està, com la Núria encara era la següent, doncs vinga, Núria. Explica'ns, a veure, tu m'he acompanyat a la Federació Catalana de Mobilitat Social, explica'ns com impulseu l'economia solidària a través de dues propostes. Per una banda tenim el mercat social, que sabem que ets la responsable de la iniciativa, i la borsa de voluntariat. Molt bé, doncs amb aquests dos projectes començaré explicant el Mercat Social, que és una plataforma e-commerce solidària que va néixer ara fa 7 anys, promoguda per la Federació Catalana de Voluntariat Social i que en l'actualitat formen part unes 39 entitats sòcies. Bon dia. Mira, perdona que et truqui, és que estic participant en una webinar explicant el projecte paper i es veu que s'entretalla pel tema informàtic. Maribel, tanca el micro. Bona atenció. Maribel. No sé si està buit. Tu estàs? Són coses del directe, no passa res. Totalment. Ja està, però Maribel ja ha apagat el micro, no se la sent. Núria. Tots aprenem d'això. Bé, com deia, el Mercat Social amb la plataforma que us deia, solidària, amb 39 entitats sòcies i amb més de 500 productes que estan en línia. La web és elmercatsocial.cat. Quin és l'objectiu d'aquesta plataforma solidària ara fa 7 anys, iniciada per la Federació? Bàsicament, des d'aquest showroom, des d'aquest aparador, el que volem és promoure precisament el fet d'apropar productes i serveis que fan entitats socials, com per exemple ara la Lara ens explicava, doncs apropar tot aquest ventall de productes i serveis d'entitats socials perquè la ciutadania ho conegui, perquè ho pugui comprar d'una manera fàcil, directa i perquè, a més de comprar a través de la nostra plataforma, tingui informació, sàpiga darrere d'aquell producte quina història hi ha, quins valors i, sobretot, comunicar-ho. Comunicar-ho a través de les xarxes socials, a través de la web, a través dels butlletins. És a dir, no només som un e-commerce de venda, que també té aquest servei, sinó també som una plataforma o volem ser una plataforma de referència en continguts per apropar aquest missatge i a poc més gent pugui col·laborar en la compra d'aquests productes i serveis o també, i una cosa diferencial que oferim com a mercat social, amb la participació com a voluntaris i voluntàries dins d'aquestes entitats, entitats que estan treballant a l'àmbit de l'economia social i solidària. Aquest seria un valor afegit diferencial de la nostra plataforma, diguem-ne, comercial, social, amb la possibilitat això de col·laborar amb aquesta compra com a consumidor, però també col·laborar de manera voluntària amb totes aquelles persones que puguin tenir inquietud també d'apropar-se en aquest món i en aquestes entitats i poder ser útil.
Això si entreu a la web podreu veure-ho, no? Però sí que us volia definir una mica quin tipus de productes o serveis podreu trobar i quines entitats hi ha darrere. A la part de productes podeu trobar des d'alimentació, llar, roba, decoració, complements. Ens estem especialitzant també en regals per esdeveniments, regals per a empreses. Hem obert una nova secció de productes ecològics i en material reutilitzat, promocionant tot aquest tema de l'economia circular, que, com sabeu, el medi ambient i l'ús social van lligats. I des de la plataforma també estem treballant amb entitats socials que concebeixen aquest tàndem, per una banda, producte social, però també producte responsable, d'alguna manera sostenible, curós amb el medi ambient i de proximitat. També un apartat important, a part dels productes que podeu comprar, és que a través del mercat social es poden contractar serveis. Quan em refereixo a serveis, què podem trobar? Què podem contractar? Podem contractar serveis de reformes i pintures que l'ofereixen entitats. Podem contractar serveis de destrucció de documents manipulats de la indústria. Podem contractar un servei molt demanat i penso que de molt futur, que el tema del servei dels càterings. I en aquests moments també de pandèmia, que després també explicarem, les entitats s'han hagut de readaptar i estem oferint càterings també per portar a casa, a l'oficina i, per tant, no només, com deia, no només és un producte, sinó també la contractació de serveis. I d'altres serveis que a mesura que entitats se sumen al nostre projecte anem oferint. En breu podrem oferir un servei de jardineria i el que les entitats també vagin fent perquè som una mostra del que elles fan. I breument, un altre programa important de la federació per promoure el que us deia, la participació de les persones interessades, és la borsa de voluntariat. Entreu a voluntariatanunclic.cat, després us passaré l'enllaç, i des d'aquest aplicatiu trobem una borsa de voluntariat en línia. En aquesta borsa podrem consultar en tot moment quines ofertes de voluntariat tenen les nostres entitats, les que formen part de la federació, en diversos àmbits. N'hi ha uns 17 àmbits en els que es poden participar, pobresa, gent gran, infància, i també un àmbit nou que volíem compartir, que és el de l'economia social i solidària. És a dir, trobareu ofertes de voluntariat, ho estem treballant també, perquè això és un projecte recent, ofertes de voluntariat en aquelles entitats que estan treballant àmbits de l'economia social i solidària, bé sigui per productes, per serveis, per alguns projectes que s'hi vinculin. En aquesta borsa trobareu l'accés molt fàcil des de les 4 províncies de Catalunya on es pot fer voluntariat, des del temps de dedicació que podeu... Vols que provem, Núria, d'ensenyar la web, mentrestant? Pots fer-ho tu, Montse, millor? Sí, per això provo. I us ensenyaria una mica la borsa perquè veieu que en un clic realment el ventall i possibilitats de treball és molt ampli. És un projecte recent i, per tant, estem potenciant tot aquest àmbit de voluntariat en l'economia social i solidària. En aquests temps de pandèmia ha quedat una mica aturadet, però de cara al 2021 volem potenciar tot això. Ho veieu? Exacte. Perfecte. Dins de Volcat. Perfecte. Dins la cerca avançada, com us deia, trobareu des de quina província voleu fer l'activitat voluntària fins a quin àmbit, que en aquest cas veieu economia social i solidària, entre d'altres, quina dedicació, si voleu fer una acció més directa, si voleu ajudar des de l'online, si voleu ajudar des d'un suport de comunicació, de màrqueting, com deia ara la Lara, en els projectes, i tot un ventall ampli del que les nostres entitats estan treballant dia a dia en els seus projectes. I res, entreu, tafanegeu, tant si sou particulars com si sou entitats que voleu apropar-se en aquest món, fem un correu, posem fil a l'agulla i us acompanyem, tant sigueu persones particulars com entitats. La nostra missió també és poder apropar-vos tot aquest tema de voluntariat en l'àmbit d'economia social i solidària. Vols que ensenyem un moment al mercat social? Vale, perfecte. Que bé que tinc aquí l'ajuda de la Montse. El veieu, no? Sí. Apago el micro perquè... Sí, es veu.
Doncs mira, tot a punt ja pel Nadal, després ja us explicarem. La web pensada, com us deia, amb productes, amb les novetats, amb tot el logo de les entitats sòcies que hi formen part i, per tant, una web que va creixent, que es va readaptant i que la part de serveis és la que estem ensenyant ara. Hi ha també el servei molt important que m'he oblidat de dir, de confecció textil, que el sector textil és molt important. I també hi ha un servei de confecció tèxtil a mida, no només un producte concret, que també n'hi ha, sinó la possibilitat de contractar l'elaboració d'algun producte tèxtil, comercialització, etc. Això depèn de l'entitat. Per tant, el ventall és ampli i, de fet, seguim amb el repte d'incrementar més entitats amb els seus projectes, properament la Lara de BD, i tota la resta d'entitats que treballin en aquesta línia de producció social, sostenible, curosa, amb la proximitat i amb les persones que més ho necessiten. Però, per extensió, és un projecte que ens beneficia a tots. Penso que és una finestra important que segueixi existint. Jo ja no m'enrotllo més i després a l'altra part si et sembla, de preguntes o de taula rodona ja podeu dir. Ara mateix no tenim cap pregunta. Si és un moment bo per si teniu alguna pregunta, si teniu alguna aportació, algun comentari que vulgueu fer a la intervenció, en aquest cas, de la Núria i de la Lara. I si no, la Maribel es deu d'encara estar provant de connectar. En tot cas, el que faria és que seguim endavant i en el moment que es pugui connectar, doncs ja tornem amb ABD i amb tot el que... Perdoneu, amb ACID i amb tota la seva iniciativa que ens ha quedat a mitges l'explicació. Per tant, seguim, posat una mica en el peu a diferents projectes, el que ens ha explicat de Mamaliona la Lara i la Núria, que ens ha parlat del mercat social i de la borsa de voluntariat. I ara ens volem endinsar una mica més per conèixer aquestes iniciatives, però en un espai més distès, més de taula rodona, en el qual formularem diferents preguntes i anem veient els vostres punts de vista. Així que comencem i amb la primera pregunta estaria a veure quins productes o serveis destacaríeu dels vostres projectes i quins avantatges generen per la societat. Si vols començar, Lara, a explicar-nos. D'acord. Doncs bé, en primer lloc, destacaria que el projecte en si ja està generant un benefici per a la societat, en concret, com que està adreçat a un col·lectiu que té dificultats especials per poder accedir a accions de formació i d'inserció sociolaboral, que no estan molt sovint adaptades a les seues realitats. Més enllà d'això, a nivell de productes, us ensenyaré 3 dels productes en què estem treballant. Per això us comparteixo pantalla. També. El primer producte, del que ja en el vídeo que us he ensenyat, i que ha estat un dels primers productes que han dissenyat les mares, les noies, es tractaria d'aquesta motxilla organitzadora, que des de les seves mateixes necessitats van dissenyar des del seu inici, tenint en compte com a mares o en general qualsevol persona que es trobés en un moment de criança podria necessitar. Llavors, es tracta d'una motxilla que bàsicament serveix de diversos apartats on posar el que pot fer falta i que, a més, en un moment donat, també incorpora un canviador i que en qualsevol lloc, elles comentaven que en moltes ocasions, quan estaven, no sé, al tren o en espais en els que no eren amables com per anar a canviar el nadó, havien trobat en falta o trobaven en falta, per exemple, aquesta funcionalitat. Llavors, la motxilla es va dissenyar així en un principi.
Després, quan ja no fa falta per això, doncs funciona perfectament com una motxilla que es pot portar en el dia a dia per qualsevol cosa. Aquest seria el producte així principal en el que s'ha estat treballant. Després, paral·lelament, també, i més a mode com de producte per col·laborar o de merchandising, integrant-ho també amb tota l'acció formativa, s'han estat fent bosses i samarretes estampades amb dissenys que les pròpies noies han fet. I bé, n'hi ha de diferents models. I ara, darrerament, el producte que hem estat treballant, com no podia ser d'una altra manera, han estat unes mascaretes de tela reutilitzables. Bé, l'interessant d'aquestes mascaretes és que els dissenys els han estat fent les noies durant el període de confinament i d'una manera integrada amb la formació, ja que tots els dissenys i les estampacions les van fer amb tècniques a casa artesanals, amb els objectes que tenien a mà, guiades, acompanyades per la nostra professora. I bé, com deia la Núria, de moment encara no tenim cap d'aquests productes penjats en l'e-commerce, però esperem que properament poder-los posar, perquè la veritat que és una plataforma que dona una oportunitat molt bona. I seria de moment aquests, en principi. Gràcies, Lara. Estem veient ja aquí el treball en xarxa, les oportunitats que es detecten de poder posar els productes al mercat i el mercat també ja està dient, ostres, aquestes mascaretes que aquí no estan. Molt bé, molt bé. Veiem que la Maribel ja s'ha pogut connectar de nou. Maribel, et tenim per aquí. M'havia semblat que havia dit en el xat que ja estava connectada. Sí. No? Bé, doncs seguim, Núria, en tot cas, i quan es connecti la Maribel ja tornarà a dir alguna cosa. Ens ha explicat una mica, però els productes ja els hem vist una miqueta que hi havia en el mercat, quins productes i serveis teníeu, però explica'ns una mica més aquesta part del valor social, no? Quins avantatges generen per a la societat aquests productes i serveis? Sí, bàsicament l'avantatge, que és el que abans us explicava, que dona peu al nostre discurs, que dona contingut a les nostres xarxes socials, als butlletins, és precisament comunicar que aquests productes estan fets des de la proximitat. És a dir, hi ha projectes locals, petits, de barri, al districte, hi ha projectes d'àmbit català perquè és des d'on els estem oferint, però també hi ha projectes de comerç just. En definitiva, és la proximitat, però que està atent al territori, en el territori en el que està interactuant aquella entitat, i això és de molt valor. Aquest valor social afegit de proximitat va acompanyat a un valor social afegit d'oportunitats. D'oportunitats en la inserció laboral, en la inserció social, en aprendre, en la formació. És a dir, pel que sigui, pel motiu que sigui, la vida és llarga i ens pot passar de tot, generar sempre esperances i noves oportunitats, sobretot en el tema laboral, perquè és bàsic per la nostra vida, el dia a dia, generar aquestes oportunitats petites, grans, però necessàries a persones que ho necessitin al llarg de la seva vida, que és el que les entitats estan fent, és un altre avantatge que suma. El tema també de ser curosos amb els materials. Intentem, com ara tot aquest tema que se sent parlar i que ens sentirem dels objectius de desenvolupament sostenible, que els sabem molt genèrics, els sabem el fi de la pobresa, la inclusió i l'ocupació digna per tothom, el gènere, tot això que queda, diguem-ne, molt teòric. Crec que un dels avantatges és, la gent que som inquiets, que volem fer alguna cosa positiva, petita o no, però que volem contribuir, crec que les entitats aterren
dia a dia una mica aquests objectius macro, no? de desenvolupament sostenible, de poder implicar-se per una societat millor. I ho fa des del dia a dia, no? Com ho fa la Lara, com ho fan les entitats del mercat social, com ho fa la CIT amb les persones amb discapacitat. Per tant, penso que és un avantatge el poder almenys donar un camí una mica més fàcil de dir, ostres, per on començo, no? O per on puc iniciar-me i que a partir d'això de les entitats, el propi federació, doncs acompanyem això, a les persones a buscar aquest espai per, en definitiva, ser solidàries, sentir-se útil i la visió del consum és important. Per tant, el consum pot ser una eina més, un consum conscient, no? De dir, ostres, com puc col·laborar, què hi ha darrere? Doncs perquè un producte és bonic, clar que sí, perquè també t'ha d'agradar el producte. I, per tant, treballar, com deia la Lara, des del màrqueting, des de la bona presència, des de la professionalitat, però també una crida, doncs, això, no? A que aquest consum permet el que deia, oportunitats, permet creixement, no només per les mares o els col·lectius que ho fan, sinó per tota la gent que hi treballem, no? Jo crec que és això, poder connectar i aterrar coses concretes que les entitats estan oferint. Crec que és un avantatge. Almenys convidem. Nosaltres, aquesta és la nostra missió, convidar a descobrir tot això. I, evidentment, la gent és lliure, però cal conèixer-ho. I si no ens comuniquem, com dius tu, Montse, si no ens comuniquem no existim. Amb la qual cosa hem de seguir comunicant perquè la gent ens conegui cada cop més. Jo, com és un bon clàssic, Escolta'm, Núria, mira, tenim una pregunta de la Remei Comón, que és una pregunta directa pel mercat social. Diu, m'agradaria saber si feu enviaments i si és així, com? Nosaltres el que fem és, a través de la plataforma del mercat social, el que fem és que posem els productes de les entitats i els enviaments els fa cada entitat. Els fa cada entitat des de la seva seu social. Jo, com a mercat social, no tinc un magatzem únic on puc distribuir, sinó que sou les entitats que des de les vostres seus socials envieu aquell producte. Nosaltres som l'aparador a través del qual la gent us coneix i pot fer la compra, no? Però sí que l'enviament el fa l'entitat cap al client i a partir d'aquí es generen després tots els ingressos de les vendes van cap a les entitats íntegrament, no hi ha cap tema de comissió de vendes. Sí que hi ha un tema de quota per participar, però és anual i és molt simbòlic. I a partir d'aquí, sent sòcies del mercat significa això, la possibilitat de difondre no només de compra, de serveis, de voluntariat, d'activitats que feu. Una cosa no important que no he dit, de formacions com aquesta, més activitats que ens permetin també sensibilitzar. I quan no estàvem en pandèmia, també era un moment molt xulo que anàvem a fires, a actes solidaris o rellevants a la ciutat, on podíem apropar-nos a la gent, fèiem tallers, concursos, tot això ho fem, ho hem anat fent virtual, però sí des de... Sortim també al físic, no només a l'e-commerce, sortim en algunes ocasions perquè també la gent ens pugui conèixer, tocar els productes i sempre pensem coses dinàmiques i tallers molt xulos. Això també m'havia descuidat de comentar-ho. Val, Núria, o sigui que es pot fer la compra online i després la gestió i l'entitat fa el que seria tot l'enviament, no? Sí. Val, doncs moltes gràcies, Núria. Seguim. La Remei diu que moltes gràcies. Ok. Bé, i ara estem parlant de regals i estem parlant... Ens ve al cap que cada cop tenim més a prop el Nadal, dates que sempre han sigut característiques per l'increment de vendes, la generació de serveis. Com us heu anat adaptant al context de la pandèmia en la vostra organització interna i en les vostres activitats? I penseu que aquests canvis que ha generat la pandèmia creieu que han vingut per quedar-se? Què en penses, Lara? Doncs bé, igual que com tothom, doncs amb la pandèmia la veritat que s'han donat canvis importants en el cas dels projectes en els que es fan intervenció. Segurament moltes altres entitats també s'ho hauran trobat, però hi ha hagut molts factors que ha calgut anar readaptant. En el nostre cas, per exemple, el principal de tots, en el moment de confinament va ser l'aturada de la formació presencial que duien a terme
a Bau i doncs això va endarrerir tot el pla formatiu, també les possibilitats amb què comptaven les noies i doncs, des de les seves cases eren molt reduïdes, no? I l'adaptació a tot el telemàtic també sabem que ha donat que aquesta crisi, entre altres, ha donat a entreveure una escletxa digital molt gran, no? En el nostre cas, ens va costar una mica readaptar-nos. En el cas del pla formatiu, finalment vam aconseguir que totes les noies, per exemple, tinguessin una màquina a casa, les que no les tenien, i seguir combinar-ho amb petites càpsules formatives que anàvem enviant, ens anàvem connectant setmanalment per, entre totes, seguir el pla de manera conjunta. Ara hem retornat a la presencialitat, però la dinàmica que està online s'ha mantingut perquè tampoc no sabem encara bé. El que tu dius, creiem que sí que ha vingut per quedar-se, que per una altra banda també dona altres possibilitats de comunicació. Ara amb les oportunitats, no? I quan tot això passi, amb les oportunitats, hi traurem tots els inconvenients que potser aquesta pandèmia ens ha portat en quant noves formes de fer que no totes potser han sigut positives, no? Alhora, potser fer coses telemàticament té parts positives, però hi haurà moments que haurem de continuar amb la presencialitat, no? Perdona, segueix. Sí, el que deies, i a més en el cas de la formació és complicat, i més quan es tracta d'una formació tan instrumental, que no és el mateix aprendre a cosir a través d'una pantalla que estàs allà amb l'acompanyament de la professora en un entorn. Però bé, i després el que comentava també la Núria, a nivell dels canals de venda, nosaltres érem sobretot molt presents a fires, en espais comunitaris, on podia fer més la venda de tu a tu, i a més també així les mateixes noies poden explicar el projecte, es crea com un altre tipus de nucli amb la persona que compra. Això no està sent possible, és evident. Llavors una mica ara es tracta de reforçar tots els canals online de comercialització. Estem també posant en marxa una web també per donar-nos també més visibilitat i amb molta presència també a les xarxes, a l'Instagram, estem també bastant actives, les noies que l'estan gestionant. I sí, una mica anar veient, tampoc és com que es pugui preveure gaire cosa. Al final s'ha anat fent com molt tot sobre la marxa, però és seguir amb això. Seguint adaptant-nos. Molt bé, Núria, i des del mercat social i des de la federació en general, com preveiem aquest Nadal? Com farem aquesta època que és més de vendes, de generació de serveis, quins canvis hi ha hagut i com l'entitat s'ha anat adaptant? Nosaltres, l'avantatge, diguem-ne, al ser una plataforma online des de l'esclat de la pandèmia al març, el que hem fet és hem anat acompanyant a les entitats en els seus moments. És a dir, moltes d'elles al principi tancades, amb ERTOs, de fet algunes encara hi són, i ens hem adaptat a aquells serveis que donaven en tot moment. Per exemple, els companys d'Ilersis a Lleida van fer lots per portar a casa, doncs els hem pogut difondre. També moltes de les entitats, ARET, l'Associació Didal, la Fundació Portolà, segur que me'n deixo alguna, però totes les companyes del tèxtil han anat adaptant-se, oferint, com deia la Lara, el tema de confecció de mascaretes, perquè era una realitat propera i també volíem fer aquesta resposta ciutadana d'alguna manera. I també una cosa important que vam fer és, davant la sotregada que va ser i està sent amb tot l'impacte econòmic d'entitats tancades i amb necessitats de cobrir, vam fer una crida i estem fent una crida de micromecenatge per projectes relacionats amb la Covid-19 d'entitats socials. I des del mercat social estem fent difusió per recaptar, en aquest cas, finançament en ajudes d'urgències
d'aquestes entitats relacionades amb la Covid, ja sigui atenció a gent gran, ja sigui atenció amb el sector de discapacitats, etc. I hem estat i seguim estant al costat de les entitats, intentant reflexar tots els canvis que han fet. Com us deia, els temes dels càterings, totes les companyes dels càterings, s'han acabat les jornades presencials, clar, els esdeveniments, què ha passat? Doncs les companyes de càtering, com Fundació Campadró, la Fundació Rubricatus, Cuina Justa, Aret, també, Ecosol Girona amb el Coro, totes les companyes han redactat els seus càterings i els estan oferint també per portar, amb tota la moguda que significa i amb els pocs recursos, però tot i així hem anat avançant i el mercat social ha anat avançant al costat i amb les entitats, perquè som reflexa i és el nostre paper. Hem anat també paral·lelament per interactuar amb els clients, per fer-nos presents, hem fet sortejos, concursos a l'Instagram, hem seguit fent les promocions de transport gratuït perquè els clients sapiguessin que al mercat social estem aquí, hi ha productes que encara podeu comprar, no tots, o si compreu us l'enviarem després i la gent ha col·laborat igualment, ha comprat i passat a desescalada o processos que ja podíem tornar a l'entitat, s'ha tornat a servir. És a dir, ostres, dins la complexitat i el moment viscut, jo crec que la nostra missió era acompanyar-les i difondre-les en tot moment. I molt contenta perquè per Nadal, si entreu a la web, tenim més de 180 propostes entre lots de Nadal, entre detalls, entre mascaretes. Fa molta patxoca i això, feu molta boca-orella, mireu amb carinyo, feu una tria conscient perquè encara queda per Nadal, no us precipiteu, però mireu amb carinyo perquè hi ha moltes possibilitats i ara més que mai aquestes entitats, via finançament amb la compra, la veritat és tot ajuda, com sabeu com estan les coses, tota ajuda és bona que pugueu fer petita, gran, la que vulgueu, tota col·laboració s'agrairà. Però sí, a punt per Nadal. Gràcies, Núria. Un reconeixement a totes aquestes entitats que no s'han quedat enrere i que s'han adaptat amb aquests serveis, delivery, el fet que si ja a les empreses els ha costat a moltes fer aquest salt, imagina les dificultats que ha pogut portar això per una entitat. I també fer aquesta petita falca publicitària al mercatsocial.cat per totes aquelles compres de Nadal, aquest any fer-la encara més, que fer una compra responsable i en valor, que a més te la porten on tu vulguis i en aquests moments de pandèmia que hem de limitar una mica la mobilitat, encara millor. L'Arantxa ens comenta, diu, no parleu de regals, que a Creu Roja Ràpid estem fent campanya de joguines i estem una mica agobiats en aquest tema per temor de no poder donar suficients regals a les famílies que ho necessiten. Arantxa, des de la federació, si teniu Twitter i xarxes socials, intentarem repiular. I se m'acut que parleu amb els companys de Xarxanet. Xarxanet és la web més important en temes d'associacionisme i voluntariat a Catalunya. Si parleu amb ells, potser us poden publicar alguna notícia, algun reportatge, etc., on pugueu fer una crida a aquesta demanda que teniu. Si se'ns acuta alguna cosa més, doncs ja us ho diríem, però parleu amb Xarxanet, que us atendran molt bé i us poden donar un cop de mà. I bé, anem avançant, hem estat parlant del Nadal i ja em situo una mica a final d'any, l'any nou i la llista de propòsits que moltes persones i jo mateixa entre elles ens fem. Si en aquesta llista marquéssim, si féssim el xec a com podem col·laborar i participar en alguna de les vostres iniciatives, com ho podríem fer, Lara, per col·laborar amb ABD? Doncs bé, en el nostre cas, per exemple, participant com a persona voluntària, com us he comentat, tot el projecte està acompanyat de persones voluntàries que possibiliten que les mares puguen assistir a les formacions amb els seus nadons i aquesta seria una de les opcions. Una altra, evidentment, col·laborant adquirint algun dels productes que fem i en tot cas ens podeu seguir per les xarxes socials, a Instagram sobretot, som_Mamaliona, on anem penjant el dia a dia també del projecte i
és una manera de fer-ne difusió, també, si ens voleu seguir i compartir una mica el que fem. I en un principi, si tot va bé també, serem presents a la Fira de Consum Responsable, compartint estant amb les dones de la xarxa de costura de Barcelona, que és una iniciativa que està formada de grups de dones que també en l'àmbit del tèxtil amb una mirada econòmica volen generar ingressos i allà també ens hi podreu trobar i apropar-vos a mirar què tenim i què fem. Tenen micro? El micro apagat. Disculpa, Lara, que apago el micro perquè se ho senti millor. Aquesta fira que has comentat, quan tindrà lloc? Doncs comença el 18 de desembre i ara no sé ben bé a Plaça Catalunya. És la Fira de Consum Responsable d'Economia Social i Solidària. Molt bé, doncs a Plaça Catalunya aquest any, quan anem a fer la passejada de Nadal, potser no veurem el pessebre perquè en principi no es farà, però posarem un peu a Plaça Catalunya per veure el vostre projecte i els altres que us acompanyen. I, Núria, en el cas del mercat social i la borsa, com podem col·laborar? Doncs mira, jo crec que el tema més fàcil és primer seguir-nos a través de les xarxes socials, a les que vulgueu, perquè hi ha una informació diària d'activitats, de promocions, i si voleu un contacte més directe de dir, mira, Núria, una entitat, un particular, parlem de qualsevol dels temes que hem plantejat aquí i d'altres suports que se us acudeixin com a entitat i que la federació hi pugui respondre, envieu un mail a gestiomercat@voluntaris.cat. En la web mateixa del Mercat Social, a la part de contactar, apareix el meu mail, que és el que gestiono jo. Jo no em vull enrotllar més i, en tot cas, sí que ara la Maribel s'hi tornarà a apropar per explicar la FIT. Que té problemes i que no es deu de poder connectar. Vols, Núria, explicar una miqueta, molt breument, en què consisteix la seva iniciativa? I tenim un vídeo que ens ha passat i que això sí que, almenys per fer una pinzelladeta al que no hem pogut escoltar de CIT. Gràcies, Núria. Sí. Endavant. Doncs, jo conec a la CIT, una entitat que forma part de la federació des dels inicis, o sigui, fa 31 anys la CIT està fent una feina al carrer Siracusa del districte de Gràcia. La CIT té molts serveis i treballa bàsicament amb persones, en col·lectiu de persones amb intel·ligència límit, un col·lectiu en el qual ells treballen. Ofereixen molts serveis, des del servei de bugaderia, tot el tema d'inserció laboral, perquè aquestes persones disposin d'eines i puguin ser autònoms i adquirir habilitats socials, de treball i, en el futur, una possible inserció laboral. Com us deia, servei de bugaderia. Tenen un servei de càtering estupendo, amb el càtering xup de la CIT per esdeveniments. Hores d'ara en stand-by, com us deia, perquè tots els actes presencials s'han aturat. Però el projecte que avui presentàvem i que, si Déu vol, com sessions com aquestes en farem i en farem de moltes entitats i segurament repetirem, el que es dediquen és amb el projecte paper, si ho dic bé, ofereixen productes de paper reciclat que les persones del taller elaboren de manera artesanal i ofereixen també aquests productes a la venda per ser comercialitzats en espais de fires, organitzen tallers per a empreses i per a escoles i, per tant, tot aquest procés que els acompanyen monitors, els tallers, que són les persones que venen del servei d'orientació i d'inserció laboral, estan acompanyats i fan que aquestes persones adquireixin aquestes habilitats i que puguin tenir una ocupació digna a través de la confecció d'aquests productes. Amb la CIT estem treballant perquè properament tindrem aquests productes. Fan llibretes precioses, cadascuna és diferent. Trobareu un producte únic i original, que això és un altre valor afegit. Segur que cadascú té una llibreta diferent, perquè cada llibreta és diferent. Per tant, aquí el valor d'aquests productes en aquest sentit és original i únic. Dir-vos també que amb la CIT, com una entitat que forma part del mercat social i de totes, estarem presents online, seguirem fent feina el 2021 i també es pot participar amb ells enviant-me el correu de la Maribel o el contacte del mercat social per posar-vos en contacte i fer un matching amb la CIT. És a dir,
diguem-ne, que estem connectades perquè si esteu interessades en la CIT i el seu projecte amb les persones amb discapacitat pugueu contactar els seus serveis. M'escriviu o des del Mercat Social us acompanyem a fer aquest matching amb el CIT. Núria, posem el vídeo que ens ha passat la Maribel. Perfecte. A veure si el veiem bé. ¿Qué llevamos en estas cajas, muchachos? Papel claro. ¿Vamos a hacer estas preciosidades? Sí, en el taller. 25 personas con discapacidad. Elaboramos a partir del papel que recogemos pequeñas obras de arte de papel reciclado que ahora podrás ver cómo se hacen. Es un espacio donde entrenamos sus habilidades laborales como la concentración, la responsabilidad, el trabajo en equipo, el trabajo en cadena. Lo que están haciendo es cortar el papel que hemos recogido, separando la parte de la tinta que no nos interesa de la parte blanca, que es la que luego utilizaremos para hacer la pasta de papel. En 1 minuto ya está hecha la pasta, o en 15 minutos, 20, no más, con agua y con papel y con cola, y lo bato y ya está. Aquí tenemos las pastas que ha hecho Jordi, entonces aquí Gemma está elaborando el papel. Cojo el marco, lo hundo, lo dejo flotando, cogemos pasta y lo decoramos. Aquí veis como Isabel tapa la lámina de papel con otra tela, luego pone encima un metacrilato y luego eso se lleva a la prensa para escurrirlo un poco y María y Carlos lo tienden para que se seque. Y así quedan los papeles una vez que se han secado en el tendedero. Efectivamente, luego los prensamos otra vez en seco, los guillotinamos y aquí hay el producto final. Muchísimo, pero muchísimo arte. Bé, doncs hem vist el vídeo de CIT, molt bonic i ens donen moltes ganes de comprar aquestes llibretes i regalar-les a tothom per Nadal. Ja li preguntarem a veure la Maribel que ens digui com podem aconseguir aquestes llibretes. Bé, el temps ja se'ns ha tirat a sobre. Estem ja en els últims minuts i volia veure si alguna de les persones que ens acompanyeu voleu fer alguna pregunta o aportació de tot el que s'ha posat sobre la taula durant aquesta sessió. Mira, ens diu la Nieves de CIT, ens diu que ens passa l'Instagram del paper per si, ara el seguirem, Nieves, perquè ens ha encantat, per veure si així podem comprar alguna llibreta de cara a aquestes festes. Gràcies, Nieves. Tenim aquí a l'Instagram. Ara el seguirem. Bé, si no hi ha cap pregunta més, volíem donar les gràcies a les 4 persones que ens han acompanyat, les 3, perdona, la Lara, la Maribel i la Núria. Ens sentim la Maribel, que no hem pogut veure el seu projecte, a veure si ens pot enviar informació per després poder-ho passar a les persones que han assistit avui perquè vegin una miqueta més el que ens venia a explicar. I donar les gràcies també a tothom que ens heu anat acompanyant, que ens heu seguit i que ens heu escoltat la sessió telemàticament. Moltes gràcies de nou i fins aviat.